En tot cas, algú altre em renyarà. El Santuari de Puiggraciós a Figaró, amb els cingles de Bertí de Fons, ha estat l'escenari escollit per la presentació del llibre fotogràfic El Bertí, flaixos d'una cinglera. El seu autor, Jesús Cano, és fotògraf i veí de Bigues i Riells i ha volgut fer un retrat d'aquest element natural singular de la comarca del Vallès Oriental. És un recull bastant ampli, no és només, o no intenta ser només un recull de patrimoni, que se'n mostra bastant, sinó també una mica explicar o mostrar imatges de la vegetació que podem trobar aquí, la fauna que hi podem trobar-hi, l'estructura geològica dels cingles. En 180 pàgines, el llibre vol donar a conèixer l'essència dels cingles en totes les seves vessants. Per fer-ho, ha acompanyat les imatges de textos per contextualitzar el que el lector està veient, i ho ha fet amb l'ajuda d'experts. El llibre l'ha editat amb l'ajuda dels ajuntaments de la zona i amb altres empreses i entitats. La idea va néixer com a un àlbum familiar i s'ha acabat convertint en la primera publicació sobre els cingles. Com que al meu pare li agradava molt caminar, em va enganxar a mi l'afició al caminar i tot això. Quan jo estava solter vivia aquí sota el Serrat, doncs pujàvem amb ell aquí i anàvem a fer caminades aquí. I, com que a ell li agradava molt, la idea inicial era farem un Hoffman de 4 fotos, 4 textos. Al final la idea ha anat creixent i s'ha convertit en el llibre aquest que presentem avui. La presentació oberta a tothom serà divendres al Centre Cívic de Riells del Fai a les 8 del vespre. Allà es podrà comprar el llibre i també es distribuirà a les principals llibreries de la comarca.